Benvingudes i benvinguts a la meitat del món, on el planeta es divideix en dos, l'hemisferi nord i l'hemisferi sud. Està situada en la serralera dels Andes, rodejada de volcans i quasi a 3.000 metres d'altura. Avui valencians al món aterra en la capital de l'Equador, Quito, una ciutat enorme, amb més de 80 quilòmetres de llargària i només 5 d'amplària. L'any 1978 es va convertir en el primer lloc del món declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, un títol que s'aprecia recorrent el barri vell i descobrint l'arquitectura. Vengan a visitar-nos. Ens endinsarem en la selva i coneixerem la comunitat d'indígens Ayu Aguarina. Així ballarem al ritme de Quichua. Un viatge per als amants de l'adrenalina! Porto el foc a la foguera de Sant Joan, que crema la pena, crema la pena. Farem parada a Otavalo. Així trobem el mercat artesanal més gran de tota Sud-amèrica. La llauma, esta màscara, representa la dualitat entre el dia i la nit, entre el sol i la lluna, per així no donar l'esquena a cap déu. Avui ens la fiquem com marca la tradició i despertarem a la Mare Terra, la Pachamama. Hoy podrás beber y lamentar que ya no volverán. Acompanyeu-nos en este viatge i deixeu-vos captivar per la màgia d'este país, perquè ahorita mismo empieza Valencians al món, Quito!